raining in my soul. It's raining all over me, and that lets me know it's raining all over the world. You hear what I'm trying to tell you, woman? That's why I'm just sitting here now trying to finish off this last little half pint I got, you know. And I don't know what I'm supposed to, but you know, as I think about this, and I feel like I know good and well that I'll be all right in a little while, because, you know, I can just get my hands on some sterno. Senyores i senyors, benvinguts al Teatre Romea. Els preguem que desconnectin els seus telèfons mòbils i els recordem que no està permès realitzar cap tipus de fotografia o gravació. Un cop finalitzada la funció, si us plau, esperin a les seves butaques fins que rebin les instruccions pertinents del personal de la sala perquè la sortida sigui ordenada, començant per les fileres del darrere, d'acord amb les mesures de seguretat. Hola. Hola, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a la Fundació Romea, benvinguts al Teatre Romea. Bé, han passat 7 mesos des de l'última vegada que vam tindre l'ocasió de compartir amb vostès un acte de les activitats que desenvolupa quasi bé mensualment la Fundació Romea. 7 mesos on vostès, igual que jo, igual que el Perico Pastor, igual que totes les persones que conviuen al nostre voltant, han patit les conseqüències d'aquest, com diuen a vegades, maleït virus de la Covid-19, que ens ha portat en una primera fase al confinament i que després, com estem veient últimament, no deixa de produir algunes notícies que ens agradaria que no es produïssin en l'àmbit de la nostra societat. Tot i així, vostès avui estan aquí, estan al Teatre Romea, a la Fundació Romea, i a vegades els petits detalls com el que vostès avui estan aquí, en aquest teatre, ens encoratgen a tots nosaltres per seguir endavant la nostra tasca, que no és una altra que intentar posar-los al seu abast experiències que els reconfortin, experiències que els il·luminin, experiències que els facin pensar i experiències que ens facin també pensar nosaltres a partir de la seva reacció com a espectadors. Avui en aquest escenari es produeix un fet que fa ara 7 mesos a mi m'hagués semblat la continuïtat natural de les coses que fa una fundació com la Fundació Romea de les Arts Escèniques, que és organitzar un acte perquè vostès puguin gaudir de l'experiència, en aquest cas, d'artistes que poden explicar com i de quina manera elaboren les seves obres. En canvi, avui estem aquí i per mi és una joia, una gran alegria poder compartir aquesta experiència d'avui. Per això potser, més que mai, aquest títol de Bon dia Barcelona té que despertar en nosaltres aquesta gran experiència que el Perico Pastor ha compartit amb molts de vostès, perquè em consta que han vingut moltes persones i de la seva relació personal que té el Perico Pastor en l'acte d'avui, que ha compartit durant 7 mesos els seus dibuixos amb tots nosaltres. Jo recordo que la primera vegada que el vaig rebre, que va ser, si no recordo malament, cap a finals del mes de març, em vaig quedar sorprès perquè m'apareixia a les 7:30 del matí, tot just una es desperta, obre el seu telèfon i en el seu WhatsApp apareix un dibuix del Perico Pastor. Però no un dibuix qualsevol, no un dibuix que no té res a veure amb la realitat, sinó molt al contrari. Era un despertar als ciutadans de Barcelona, un bon dia a Barcelona, que intentava encoratjar, com a mínim a mi em va passar, encoratjar a tots nosaltres per seguir endavant. És curiós com un gest tan petit, tan en principi insignificant com pot ser una petita pintura dintre d'un WhatsApp, pot generar en l'estat d'ànim de les persones una espècie de consol, de ganes de viure, de joia de viure, de ganes d'aixecar-se pel matí
per tornar a afrontar una jornada difícil o una jornada amb dificultats. És per això que l'acte d'avui té un significat especial per nosaltres, perquè aquest bon dia a Barcelona és també un bon dia a tots vostès, perquè aquest acte d'avui vol, d'alguna forma, aplaudir l'enorme capacitat que té el Perico Pastor de connectar a través de les seves obres amb tots nosaltres. Cada dia, insisteixo, durant 7 mesos, ens ha fet arribar, avui mateix, una de les seves obres en el nostre telèfon. Torno a insistir, en un moment on Barcelona es troba en un moment que té que tornar a posar en marxa les seves energies, on tots nosaltres ens veiem compromesos dia a dia, aixecant-nos amb l'incertesa que igual el dia no anirà bé per culpa de la Covid-19. Experiències com la que avui compartirem amb tots vostès ens permeten pensar que no tot està perdut i que resistir a la Covid-19 és el primer pas per tornar a la nostra normalitat, a la normalitat que no haguéssim hagut de deixar mai en tots aquests mesos. Jo, com a director de la Fundació Romea, no puc més que agrair-li al Perico Pastor el seu compromís amb els ciutadans de Barcelona, el seu compromís en l'àmbit cultural, que és molt, i la seva dedicació molt altruista per confortar a molta gent que durant aquests mesos ho ha passat molt malament. Entre ells, indubtablement, jo i segurament molts de vostès. Però també per mi, com a director de la Fundació Romea, és una enorme, enorme satisfacció que vostès avui estiguin aquí amb nosaltres compartint una vegada més això tan magnífic que és compartir l'experiència de l'art, del teatre i de la comunicació. Moltes gràcies, benvinguts al Teatre Romea. Gràcies per estar aquí, benvinguts. No sé si agrair al Fèlix i a la Fundació que m'hagin ficat en aquest lío, perquè tinc que confessar que les últimes 3 setmanes he dormit poc. Quan el Fèlix em va trucar, per primera vegada, i segons el meu costum irreflexiu, vaig dir que sí. Escolta, tu? Jo vaig dir, sí, Fèlix. I al cap d'una setmana quedàvem aquí i em vaig trobar a sobre d'aquesta escena, on no havia pujat mai, però on fa 50 anys vaig veure per primera vegada el Piccolo Teatro i uns mesos després una de les últimes actuacions de Coleman Hawkins. A part de veure moltes vegades en Capri, que era un personatge que dominava les tables molt millor de lo que jo ho faré. Per tant, em vaig sentir per primera vegada, i massa tard, quina era la responsabilitat que havia assumit, i confesso que aquestes 3 setmanes he dormit poc i he estat més nerviós de lo habitual, pensant que tenia per davant l'ocasió i l'obligació de distreure-us amb aquests dibuixets que ja els heu patit durant 6 mesos. Curiosament, ara que us tinc al davant, estic reconfortat. Em feu la mateixa companyia que m'heu fet durant aquests mesos i sembla que jo també us n'he fet una mica de companyia. És a dir, que ha sigut un acte circular, però funciona. També tinc que dir que les mateixes paraules que estic dient ara, dites davant d'un ordinador a l'estudi, et sents perfectament estúpid. Per tant, que em feu d'eco s'agraeix, igual que s'agraeix les vostres respostes als meus dibuixos. Aquesta por m'ha fet pensar en una por antiga que vaig sentir fa quasi 40 anys, quan em vaig emparrar, no sé per què, em presentar la meva primera exposició a Barcelona. Em va provocar la mateixa por, i aquella por, en un moment que estava llegint un llibre que us recomano, que és la biografia entrevista del torero Belmonte, per magnífic periodista Chávez Nogales, i hi ha una frase que em va sobtar en boca d'aquest torero, que tenia fama de ser un dels més valents, amb un ofici de valents, que deia: porque los contratos se firman a principio de temporada, que si se firmaran el domingo por la mañana s'acabaven los toros ja. És a dir, aquest senyor que tenia fama de valent,
confessava que cap torero raonable, i ho són tots, perquè és un ofici de molta responsabilitat, pensaria... I això em va fer pensar en la por dels toreros, que és una cosa de la qual parlen amb gran normalitat. Com que són molt valents, no els hi fa cap vergonya confessar la seva por. I vaig, això em va donar la clau, el que per mi continua sent la clau del toreo, que també és la clau de l'art i de moltes activitats humanes. Què és? Ni més ni menys que transformar la por en estil. El que se li demana al torero, quan baixa a la plaça, sapiguent que té molta por, és que aquesta por l'ha de transformar, i no de qualsevol manera, l'ha de transformar segons un ritual, segons una cerimònia, que alguns trobem estètiques i altres monstruosa, però que ahí està. Aquesta actitud, aquesta activitat, que és profundament humana, la comparteix a distància, perquè és evident que una fulla en blanc no és un miure, però l'artista la té. I crec que el que ens ha unit durant aquests mesos és simplement el reconeixement de que una de les maneres de vèncer la por és precisament aplicar l'ofici. He vist que no porteu res per apuntar i ho sento perquè al final preguntaré. I per verificar que esteu atents, quan s'engeguin les imatges, que serà ja, em van avisar quan s'havia muntat el carrusel que havia ficat una de repetida. Només us dic una cosa. El primer que m'envio, la primera que m'envio un WhatsApp dient és la imatge de, i la descrigui, el primer WhatsApp que m'arribi, i amb això els WhatsApps no enganyen, aquest s'endurà el dibuix de Buenos Días del dia de la Mercè. Per tant, atenti. Vale? I ara comencem. Ara sí. Bon dia. Ara comença el carrusel. Aquesta és la primera imatge que vaig enviar el 15 de març, que només van rebre, alguns esteu aquí, amics de la sanitat, que deia, pels que esteu en primera línia, cada dia un dibuix, salut. Lo de cada dia un dibuix no era exactament un farol, era una manera de dir-ho perquè realment tenia moltes ganes de fer-ho, però tampoc estava gens convençut de que això fos ni oportú ni desitjat. La decisió de fer aquests dibuixos no va ser una decisió, no va ser un plan, no ho vaig pensar. Va sortir per casualitat. Jo crec molt amb el que podríem dir l'estratègia del visir. L'estratègia del visir és una cosa que surt de les mil i una nits. Molts contes de les mil i una nits comencen amb que el califa o el sultan, el que mana, ha perdut una cosa fonamental. I la seva reacció, com bon autòcrata que és trucar al primer ministre, que és el visir, i dir, ven per aquí. I aleshores li diu al visir, he perdut un diamant, un brillant, un fermall. Per cert, això no és un cine, però apagueu els mòbils. Vale? Bueno, doncs li diu, si el fermall o el diamant o el que sigui no està aquí en 3 dies, et tallaré el cap. Dit això, el visir no se'n va per internet, suposant que hi hagués hagut internet, no se'n va pels carrers, no posa un anunci, un cartell, no. El visir se'n va a casa seva i es fica al llit. I un cop al llit es fica a gemegar i a plorar. I en esses, per cert, en esses, aquesta conferència serà bilingüe i passaré d'una cosa a l'altra, com ho ha estat el bon dia, espero que no us importi. Personalment, me cuesta mucho menos vender una moto en castellano que en català. Ho faig amb molt de gust en català, perquè s'ha de fer i estic encantat de fer-ho, però com el bon dia hi haurà les dues llengües. Bueno, en esas, cuando el visir está en la cama gimiendo y quejándose, a lo mejor la mujer, a lo mejor una criada o un criado, le pregunta, ¿qué le pasa?
Y entonces el visir explica el caso y entonces la mujer, que es un poco bruja, o el criado, o la señora de la limpieza, que entiende, por ejemplo, la lengua de los animales y ve que el gato le dice al gallo, o el gallo le dice al perro, o el perro le dice al asno, este tío es tonto, si no fuera tan tonto se daría cuenta de qué, y entonces hay una explicación mágica o razonable a dónde se encuentra el diamante, o el broche, o el pendiente. Els que em coneixeu i sabeu que sóc ateu, clar, un no pot permetre certes coses, però ja als 67 anys he comprovat que es pot ser ateu i creure en la providència. Potser perquè la providència m'ha tractat molt bé, per tant, m'he mal acostumat. El caso és que en pleno preconfinamiento, dos dies abans del confinamiento, vaig prendre una decisió seriosa que era, com molts de vosaltres, suposo, escriure un diari de confinament. Farem un diari, igual fem uns dibuixets, el venem. Aquí tinc dos adolescents morts de riure perquè vaig intentar que ells també fessin un diari i encara se n'en foten. No van arribar ni a mitja pàgina. Amb un exercici de realisme, dient tu, tio, que esto va pa largo, el títol del diari era 15 dies de pandèmia, us ho juro. També tinc que dir que no vaig arribar als 15 dies. El diari es va acabar a cap de 3. Però mentre estava fent aquests plans de futur, vaig fer un no plan. Aquest plan va ser, estant al sofà mentre més o menys mirava Netflix amb els meus fills, dir, oye, ¿y si hicieras aquí una lista de envío y se lo enviaras a los amigos de la sanidad que van a estar bastante jodidos? I mentre feia això, estava fabricant la llista. Això era el divendres. El dissabte ja era preconfinamiento, el discurs del president, no sé què, va ser plaf. I la veritat és que el primer dia que surts al carrer, i ho recordo molt bé, i veus que hi ha molt poca gent, i a més que veus que la Guàrdia Urbana circula dient cap a casa de tothom, comences a adonar-te de què va la cosa. Bé, el dia 15 de març, al dematí, durant el confinament he dormit menys que de costum, que ja és dir, a primera hora va sortir el primer, aquest que diu, aquest que deia, pels que esteu en primera línia, un dibuix cada dia, salut. La veritat és que la resposta va ser entusiasta. La gent va donar les gràcies. Comunicació del Clínic i de l'Hospital del Mar es van posar en contacte per demanar-me permís per difondre-ho. Els vaig dir que podien difondre-ho, fer samarretes, el que volguessin, que jo, encantat, que estava per això. Una bona amiga, infermera, que durant anys va treballar a urgències del Clínic, per tant n'ha vist de tots els colors, i és una mujer bastante torera, i a lo mejor incluso está en esta sala, canària, em va escriure un missatge llarg agraint el dibuix i explicant com dintre de la rutina diària era el moment d'entre escafandre i escafandre mirar el mòbil i trobar-se el dibuix, era realment un parèntesi i era com una bocanada d'aire fresco. I això ja em va confirmar que seguiria. Bueno, ja quasi portem 200, o sigui que he seguit. Al cap de dos dies, mensaje de la misma canària, dice, oye, que no hace falta que envíes uno todos los días. I vaig dir, canària, me cuesta menos hacer el dibujo que a ti ponerte la mascarilla, o sigui, no tenim problema, i no hablamos de la escafandra, o sigui que cap problema. I la veritat és aquesta, no costa res. Són, a més, i els que em coneixeu sabeu que no tinc modèstia ni falsa ni de l'altra, són literalment insignificants. No volen significar res, no representen res, no volen animar, alegrar, res. Són dibuixos de coses que em trobo quan em poso davant d'un paper, com ara heu vist, davant d'un paper en blanc, sempre amb la confiança que davant d'un paper passen coses. Sospito, insisteixo que no és lícit comparar la por del torero amb la por de l'artista, però sospito
que després del trac i del pànic que qualsevol torero confessa que sent abans de saltar a la plaça, hi ha un moment quan saltes amb el qual, dintre de la prudència que l'exercici imposa, hi ha un moment amb el qual no et relaxes però et descanses, que és exactament el que m'ha passat quan he arribat aquí i us he trobat al davant. És una confiança, en aquest cas amb vosaltres, quan estic davant del paper, amb el paper. La confiança, fins ara justificada, que davant del paper passen coses, que el paper et suggereix coses, que el paper, el pinzell que tens a la mà, si el paper t'agrada i si el pinzell és el que toca, no diré que es fa sol, però hi ha un diàleg. No parlaré per als altres col·legues, però en el meu cas no em poso a dibuixar per explicar coses, menys encara per predicar ni per convenços de lo que sigui. Dibuixo primer perquè m'ho passo bé, m'ho passo bé quan és un pinzell que m'agrada i un paper que m'agrada. El meu fill encara riu perquè un dia li vaig dir que per mi dibuixar amb un bic sobre paper cuixé és com ratllar amb una forquilla sobre un plat. O sigui que depèn molt d'aquesta sensació. Però el que estic dient és que el que compartim no és un missatge. Si aquests dibuixos us han emocionat, us han alegrat, no és perquè portin un missatge ni d'esperança, ni d'optimisme, ni de venceremos, res. El que jo crec que el que heu vist és únicament el traç, el rastre d'aquesta actitud, de que la por, l'angoixa, es cura amb l'ofici. Cadascú té el teu, té el seu. I és evident que el del torero és un cas extrem, i el de l'artista és un cas moderat, però em sembla que a qualsevol activitat hi ha aquest exercici de transformar l'angoixa, la por, el mal humor en un gest civil i humà que ens uneix i ens comunica. Digo jo. I aquesta per mi és, aquest és el primer poder de l'art. Aquest exercici de transformar la por en estil. El segon, que jo durant molts anys he dit que l'art era l'ofici de compartir una mirada, després me n'he adonat que això de la mirada està sobreestimat i és una cosa més aviat de gent que escriu, jo també escric, malament, però escric, que quan parla del dibuix i de la pintura pensa que el més important és la mirada. Jo crec que no ho és. No sé què és el més important. Però en qualsevol cas he arribat a la conclusió de que aquest segon poder de l'art és el de compartir. I la funció social i humana de l'art és realment la capacitat que té d'unir-nos d'una manera que no, de la mateixa manera que us he dit, que els meus dibuixos no són significatius ni encara menys, espero, predicatius, és únicament el rastre d'activitat. Com us ho diria? És com veure el rastre d'un esquiador que esquia bé després que baixa per la Neu Verge amb una muntanya. És una mica això el que em sembla a mi que ens emociona quan veiem art. I això els grans artistes són capaços de mantenir-lo fins al final. Hi ha artistes extraordinàriament competents que fan les coses molt bé, però no hi ha aquest tremolor de descoberta, de, no diré d'inseguretat, de por, de sorpresa, de que ells se sorprenen a ells mateixos fent el que fan. Fa molts anys, amb un calendari xinès o amb una fortune cookie, vaig veure una frase que em va agradar molt i que d'alguna manera contradiu la nostra visió de l'art. I deia, era una frase de sabidoria oriental, per tant, devia ser una fortune cookie, deia, el pintor se pone delante del papel, perquè era oriental, como el cazador delante del paisaje, esperando que pase una pieza para cobrarla. És a dir, que no
insisteixo, és el meu cas, no dibuixes per convèncer ni per explicar alguna cosa que se t'ha acudit. Vas descobrint coses a mida que treballes. Per tant, insisteixo, em sembla que el que ha teixit, la xarxa de complicitats que ha teixit, aquest insignificant dibuixet que us desperta cada dia, que diu, ah, que simpàtico, és aquesta cosa tan humana de transformar. Després, el tercer poder de l'art, això vindrà al final i serà més complicat, probablement més difícil d'acceptar, és la de... com dir-ho? Lo innombrable, lo inefable, però d'alguna manera més senzilla, dir treballar amb les coses que no tenen nom. Però això serà al final. Ara continuem amb la història. Després dels missatges inicials amb els primers receptors, sobretot amb la Canària, vaig continuar. Vaig continuar i al cap d'uns dies, clar, estàs a casa pensant, estàs llegint diaris perquè tens temps per tot, estàs a casa també intentant que els fills no es passin 23 hores al dia enganxats a la Play, que també distreu molt, en fi, coses del confinament, però estàs veient el que és el confinament. Has anat a fer la compra i has vist que estava tot buit. Veus les imatges de tot tancat. Veus els bars tancats, els bars de barri tancats, els restaurants tancats, tot tancat. A mi la veritat és que aquests comentaris que he sentit aquests mesos de que, oh, tot buit, oh, que bé, hem recuperat el gòtic de no sé què, tal i qual, a mi em fan fredat. Aquest estiu vam passar 2 dies a Granada i no està mal visitar-ho amb calma, però la veritat és que veure l'Albaicín des de l'Alhambra, veure l'Albaicín buit, és tristíssim. L'Albaicín no ha estat mai concebut per estar buit. Una cosa que estigui saturat i l'altra cosa que estigui buit. Tinc molts amics de la sanitat, però és evident que tinc molts més amics a l'hostaleria i molts amics que tenen restaurants. I, a més, són amics de veritat. I, a més, sento el mateix respecte pel que han fet aquests amics que el que sento pels que han fet la sanitat d'aquest país. Perquè, a més, s'ha fet d'una manera, si no igual, similar. Jo crec que la sanitat d'aquest país es va renovar quan jo era un adolescent, cap a finals dels anys 60 va haver-hi el gran canvi, i no diré que s'ho paguessin de la pròpia butxaca, però sí del seu esforç, dels seus viatges als Estats Units, anar i tornar i refer les coses aquí. De la mateixa manera que molts nanos que potser no eren capaços d'aprovar el batxillerat s'anaven amb autostop a França i acabaven treballant amb el Troagró, amb el Girardet, gent d'aquesta, tornaven i repartien la seva saviesa aquí i han fet de Barcelona una de les ciutats que es menja millor del món. Aleshores, mentre enviava els meus dibuixets i mentre tothom, clar, bueno, ja arribarem a aquest punt. Pensava que aquesta gent que ens havia cuidat tant, de cop s'havien convertit en els malos de la pel·lícula. I que veient la resposta o l'absència de resposta sovint dubitativa de les nostres autoritats, no veia massa proper el dia que els tornessin a deixar obrir. Pensava, aquests aniran els últims de la cua. Hi ha gent que diu que cada crisi és una oportunitat. No sé si científicament, però crec que estadísticament seria molt fàcil de verificar que el 80% llarg d'aquesta gent té un sou assegurat i una pensió ben guarnida. Generalment, una segona residència. Si, a més, diuen que està bé perquè ens hem de reinventar, tenen una tercera residència i un iot. Pels que no estem en aquesta circumstància, que som els artistes, els que fan la nit, tot això, una crisi és una catàstrofe. En el moment que jo estava fent de vigir, mirant Netflix amb un sofà, a part d'això estava pensant que la darrera exposició que havia tingut a Andorra i que sorprenentment havia vengut quadros, alguns dels quals grossos,
Afortunadament, els clients no s'havien deixat de baixa, però normalment em deien, bueno, quan tot això acabi, los 15 dies de pandèmia, quan tot això acabi, vindré a l'estudi, m'emportaré el quadre i el pagaré. I pensaves, como don Juan, ¿cuán largo me lo fiáis? Número uno. Número dos, tres dies després de l'inici de la pandèmia, tenia una reunió important de les poques ocasions en què alguna cosa hagués arribat a estabilitzar les meves finances. A part d'això, un projecte que em feia molta il·lusió i amb el qual he treballat durant un any. Afortunadament, tampoc han dit que no, però tots sabem que quan una cosa és tan difícil d'embastar i s'atura, i a més s'atura per una pandèmia, i a la sortida de la pandèmia la gent no està millor que la pandèmia, ans al contrari, és possible que se n'hagi anat a Norris. Número 3, una exposició a Girona programada pel mes d'abril, evidentment ja estava feta, pintada, evidentment ajornada, sine die, és possible que ara es faci en novembre, és possible que no, en fi, ja l'estic col·locant. Però és per dir-vos que això és, aquesta catàstrofe modesta meva, és una catàstrofe general de tota la gent que no té aquest sou assegurat, que és una part considerable del país i és una part que ha estat molt creativa. Per tant, per això vaig decidir que augmentava, no sé si estereu temps d'anar a sopar a casa, eh? Estoy enrollando mucho. Bueno, intentaré acelerar. La cosa va anar creixent i creixent i creixent i al final vaig incloure inclús els amics i la família, lo siento, però ja que estàvamos, total, s'acaba una llista de WhatsApp de 250, en fas una altra, s'acaba i en fas una altra. Al cap de 10 dies eren com 700 persones que rebien aquest missatge. Clar, 700 persones, quan tens 22 persones que et diuen gràcies, sí, però quan tens 700, que no eren 700 cada dia, però cada dia eren com a mínim 200 missatges. I no era un missatge de gràcies. Hi havia molts missatges de que guapo eres, que simpàtico, generoso, no sé què. Això era bastant agradable. No, això no t'encanses mai, oi? Però hi havia molts missatges. És que esto de la lista de WhatsApp és curioso, perquè no és un grup de WhatsApp. Estàs parlant personal e íntimament amb 700 persones. No totes a la vegada, afortunadament, però 200 missatges cada dia amb gent que te cuenta coses que tu deus tal i qual. Sandra, aquí presente, se subía por las paredes y acabó de una sola. ¿Quieres dejar el WhatsApp? Que esto no se puede aguantar. Pero bueno, yo la verdad es que tenía la sensación de que estaba pasando algo importante. No sabía qué, pero como con el papel en blanco, vaig pensar que ya lo trobaré. Que ya al final saldrá. También es verdad que 700 personas dan mucho, además, personas muy diferentes, de ámbitos muy muy diferentes. La verdad es que no sé dónde las he conocido, qué contactos son. Algunos son amigos, algunos son muy amigos, otros son familia, otros son conocidos, tal. Pero una gran cantidad, 300 personas, son simplemente gente con la que he tenido contacto profesional, gente con la que hay un afecto y, sobre todo, gente con la que hay un respeto profesional. Y de la misma manera que yo pensaba en los posaderos, hoteleros, venteros y restauradores y dueños de chiringuitos que lo tenían mal, también vas pensando en otras cosas. Clar, els diaris diuen alimentària ajornat al mes de setembre. Ah, bueno, menos mal. I el mòbil firma per l'any 21. Clar, però quan ja portes un mes i mig de pandèmia i veus el que està passant, penses, un momento, no van a ser 15 dies de pandèmia. És un poco més complicat. Per tant, alimentària, el mòbil, han sido pospuestos, sí, pero ¿qué alimentaria? ¿Qué mobile? Claro, esto ahora lo vamos viendo, pero esto en el mes de abril no estaba tan claro. Yo escrivia molt, donava una tabarra, igual que la gent em contestava, alguns amics, alguns, sento que no estigueu aquí, però han patit molt les meves
les meves qüestions filípiques, indagacions, perquè realment estava preocupat. I a més, estàs tancat a casa. He dibuixat molt, afortunadament, perquè tinc l'estudi a tocar. Podia anar de casa a l'estudi i alliberar la família de la meva presència. Però dona temps per molt, insisteixo, que llegeixes molts diaris, i pensa, i això què va ser? I vaig començar a escriure, i vaig començar a escriure, i vaig començar a compartir aquestes inquietuds i aquestes opinions. No tots els missatges eren missatges personals, alguns sí, alguns eren simplement d'aguantar la mà. De vegades, per un missatge, notes que alguna persona està tocada i contestes en aquest sentit. Però hi havia molts amb els quals estava discutint aquesta qüestió. Com ho farem? Què passarà? Com ens ho muntarem? Bueno, quan em semblava que ja tenia un guió d'idea, vaig parlar amb el meu diari, que és La Vanguardia, i els hi vaig vendre un article d'opinió. I vaig estar treballant amb aquest article. Al final va resultar ser tota una plàgina d'opinió, que no està mal, i per tant, per no quedar massa malament, vaig estar treballant-hi bastant durant un mes i donant molt la tabarra a tothom. Em sembla que abans de publicar-lo el vaig fer revisar per una dotzena de persones que el van millorar molt. I aquest article, que si heu vist el QR que està fora, és el programa demà d'aquesta xerrada, el que venia a dir és això, que ara ja és un tòpic, però que les coses no serien com abans, que primer les coses d'abans no estaven tan bé i hi havia coses que s'havien de millorar, i que d'una manera literalment inimaginable havíem de començar a intentar dissenyar el futur. Això és molt complicat, però una cosa molt estimulant és que durant aquestes converses amb la gent que patia els meus dibuixos, el que sí notes és que la teva atenció, la teva gana de fer coses, de muntar coses, de resoldre problemes, és compartida per molta gent. És realment compartida. Quan parlo de que l'art té aquesta qualitat de que la gent realment comparteixi, és que el nexe, aquesta manera de créixer, aquesta xarxa, que per no ser massa pedant diria que ha crescut com una xarxa neuronal, perquè d'una manera així, amb moltes ramificacions, algunes repetides, que es van estenent entre persones. Jo parlava amb gent, després me n'adonava que aquesta gent parlaven entre ells tal i qual, va fer que es formés un grup de WhatsApp. El vaig formar jo, vaig proposar una vintena de persones i, escolta, ens hi posem entre tots a veure si trobem alguna cosa. Bueno, l'article va sortir el 15 de maig. Jo estava molt orgullós de mi mateix, molt content d'haver-ho aconseguit. I el que deia era això: estem en una situació que no hem viscut mai, no sabem com podem començar a fer les coses, sabem que les coses no seran com abans, però com es pot fer? Com es pot fer que tota una ciutat es posi a reflexionar? Amb aquests 700 missatges, una de les coses que notes és, ja sé que queda una mica New Age parlar així, l'energia de la ciutat. I realment la sensació que tinc és que en aquests moments a Barcelona hi ha més coneixement, més energia, més imaginació, més organització de la que hi havia l'any 84, quan es van acceptar els Jocs Olímpics. Tant és així que la sensació que tenia, i que no he pogut posar-hi nom fins fa una setmana, era com si estigués en una habitació
fosca amb la qual s'estigués covant un foc que no acabava d'arrencar, només hi havia el fum perquè hi faltava una xemeneia. I la sensació que tinc és que en aquests moments el que falta, i encara falta, és una xemeneia. Al final de l'article que venia a dir una cosa molt tòpica, la manera més, per mi, la xemeneia més fàcil és fer una campanya, com quan vam fer campanya del Barcelona Posa't Guapa, o com quan es va fer els famosos Jocs Olímpics. Primer vaig pensar que el dels Jocs Olímpics era una mica massa ambiciós i després vaig pensar que era poc ambiciós, perquè és molt més difícil recuperar o inventar la nova normalitat a Barcelona del que és realment crear uns Jocs Olímpics que al capdavall tenen un guió, una estructura i estan molt rodats. Es tracta de que te'ls donguin, te'ls vigilin i tal. I vaig pensar que havíem de buscar una cosa semblant. I això era una mica l'opinió del grup de WhatsApp que estaven tots buscant quin podia ser el camí per unir tota aquesta energia i intentar obrir no només els restaurants, sinó que restaurants, escoles, fires, qual a Barcelona, de sortida de la pandèmia, fos viable. I, a més, des del punt de vista de marca, que fos la primera. La idea és que, jo crec, no, em sembla que, fem tard, però la idea és que fóssim els primers que poguéssim dir xup, som la primera ciutat que té tot això en compte i som la primera ciutat que és turística, creativa, del futur. Jo crec que tenim tot el necessari per fer-ho, però ens hi hauríem de posar i no veig encara que hi hagi una xemeneia. Bé, després de donar moltes voltes amb el grup de WhatsApp, es va proposar demanar la candidatura de Barcelona a la Fira Universal del 2030. Les exposicions universals són un invent una mica tronat. Si m'hi apures, també ho són els Jocs Olímpics, però es venen millor per televisió. Però, com els Jocs Olímpics, tenen l'avantatge de que són esdeveniments amb guió. Bueno, has de presentar una candidatura, cosa que ja és un bon exercici perquè ens obligaria a fer deures ara mateix, és a dir, per presentar-se per al 2030 ens han d'acceptar la candidatura ara, amb el proper 6 mesos. I això obliga ja a fer una feina considerable. També és veritat que és un instrument una mica passat de moda, però això, si ho imagines, com una fira, una mega fira de mostres amb la qual allò, cadascú ensenya el porc més gras, la màquina més ràpida, l'automòbil amb més rodes, tot això. Però això sí que està obsolet. Però ben aprofitat pot ser realment una ocasió per Barcelona de inventar-se. No parlo de reinventar-se, que després pensareu que tinc tercera residència. Això s'ha posat en marxa, alguns heu patit manifestos, cartes de demanda i tot això, i la veritat és que s'ha respost molt bé. De les principals entitats, allò Foment, que podeu imaginar del país, s'han apuntat i estan disposats realment a implicar-se. És a dir, que en aquest cas també encara hi ha més combustible pel foc i, de fet, s'assembla més a una muralla de Xina d'entitats que a grupets sueltos. El que falta és la xemeneia. Falta que el govern local
decidir si val la pena, jo crec que s'ho estan pensant, perquè durant tots aquests mesos una altra de les sensacions que tenies és que, igual que hi havia aquesta energia dispersa, que tenia moltes ganes de fer coses, hi havia una activitat incessant, per exemple, a l'Ajuntament, però també dispersa. És a dir, que uns parlaven amb uns, els altres parlaven amb els altres, tal i qual, tot, però no hi havia aquest efecte. Jo recordo molt bé, quan es van preparar els Jocs Olímpics, la candidatura olímpica, i sobretot quan es van fer, la sensació és que tothom estava remant en la mateixa direcció i que el Pasqual ens tenia enredats a tots pels Jocs Olímpics aquests, que si no recordo malament, jo, d'entrada, i conec a molts dels meus amics, se'ns enfotien absolutament, ens n'enfotien, pensava, esto los Juegos Olímpicos, vaya rollo, els carrers, patas arriba, tal i qual, o sigui, tampoc és que fóssim uns forofos de la cosa, però sense fer forofos estàvem enganxats, enredats i tirant en la mateixa direcció. I això és el que trobo a faltar ara. Bueno, jo no diré que aquesta candidatura hagi nascut d'aquests dibuixets, ni molt menys, però crec que ha nascut, igual que us parlava abans de la insignificància del dibuix i la importància del traç, han nascut de la capacitat que tenim d'enllaçar-nos els uns amb els altres i d'inquietar-nos per les mateixes coses. És a dir, el miracle d'aquests petits dibuixets que ens han distret durant tants mesos, i jo, fins que m'avorreixi o us avorriu, continuaré, és realment haver estès aquesta xarxa que ha fet que, després de la convocatòria per un acte, diguem-ne, tan poc sexy com un senyor de 67 anys parlant d'uns dibuixets així que han circulat ja pels mòbils de mig Barcelona, durant 9 mesos s'exhaurissin les entrades. Hi ha un interès per això. Jo ja he dit que no parlaré dels dibuixos i a més no tinc res que afegir als dibuixos, però sí que he aprofitat aquesta ocasió per recordar-vos que el que han fet aquests dibuixos és unir-nos. Crec que, i ara entrem en la part que no convencerà la primera fila, de lo inefable, que és, a veure si m'explico, perquè no és fàcil, però imagineu el primer dibuix. El primer dibuix era una mà així, una mà d'un cromanyon o potser d'un Neandertal, apoyada a la paret i amb spray o amb fang, i després, ups, treies la mà i allà quedava la mà. Això és un exercici que s'ha prolongat fins als nostres dies i a totes les guarderies, els nens, el primer que fan, mac, i tots tenim a casa una fulla amb la maneta dels nens, mac, allà marcada, allò amb 2 o 3 anys, que és moníssim, però és una tradició que té 70.000 anys. Bueno, això està bé perquè indica una cosa important. El dibuix està fet per lo que no està. És a dir, la mà aquesta només es veu quan el Manolo o la Loli, que ha fet la mà, se'n va. Ara, la pregunta del milió, i amb la qual potser la primera fila no està d'acord, és, quan se'n va el senyor o la senyora que ha fet la mà, els cromanyons diuen, oh, mira la mano del Manolo, que bien la ha quedado. O potser no hi ha Manolo. Potser, bueno, a les novel·les de prehistòrics no hi ha Manolos, es diuen urg, arg, erg, tot això. Però i si no hi hagués ni arg i erg? I si aquesta mà, i si els famosos bisons d'Altamira, de Lascaux o de Chauvé són anteriors a la paraula bisó, lleó, girafa? Naturalment, si li preguntes als teòrics de l'art de Heidegger al Rafael Argullol, jo tampoc els he llegit, però estic segur. Si els hi preguntes, diran, home, no, fotem, tu. Ja, com que les coses s'expliquen, i s'expliquen per escrit, fins a l'extrem del llibre de Tom Wolfe de la paraula pintada, que ja les coses s'han invertit i els pintors tenen que explicar els seus quadres, però d'alguna manera molt natural acceptem
que la pintura s'explica i que la paraula, com deia Sant Joan, que era otro enteradillo, lo primero era el verbo. Això hi ha molt a dir, eh? Hi ha molt a dir. És possible que no. És possible que aquesta capacitat de fer imatges sigui anterior al nom. Els gats saben perfectament el que és un gos i no té nom, el gos. És possible que els cromanyons tinguessin una idea clara de qui era el Manolo i no es digués Manolo. Amb això, el que vull dir, xistes a parte, és que la tercera potència, la tercera funció de l'art és precisament tractar amb el que té nom, tractar amb les coses sense posar noms. Nosaltres els hi posem noms, però de la mateixa manera que us he dit abans que l'important no era el senyor que pesca, la senyora que balla, el que està esperant un còctel, sinó el rastre que deixa. Si sóc un bon artista, el que queda aquí, a part d'un senyor fent un còctel o una parella amorosa, jo crec que estan casats, passejant-se pel bosc, és el meu esforç, que no és gaire esforç, la meva traça, aquest mínim esforç. I això, en el que no s'ocupa, crec que és important, perquè jo no espero ara que surti al carrer Hospital reclamant l'exposició del 2030, però crec que si no trobem una fórmula avui aquí, no és greu. El que no hem de perdre de vista és que el que ens ha comunicat durant aquests mesos i que mentre rebeu, vulgueu rebre aquests dibuixos continuarà i ens continuarà unint i uneix amb més gent de la que hi ha en aquesta sala, perquè, mare de Déu, si el Clínic i l'Hospital del Mar ho han difós i l'Arnau de Lleida i després la quantitat de gent que em trobo, doncs jo ho reenvio a 20 persones i jo a 30, després em trobo, escolta, tinc una cosina que diu que el d'avui, dic, no, està venut, no sé què. Tot això és una xarxa que deu ser, no sé, potser 1.000, 2.000, no sé, gent. S'ha creat amb aquesta tonteria imaginada pel visir, avorrit, amb un sofà, mentre els nens miraven Netflix. Crec que el que no hem de perdre és això, i que no, el que no hem de perdre de vista és que aquesta unió som sempre capaços de fer-la. I no hem de perdre de vista que aquesta energia que jo he notat, aquest smoldering d'un foc que no té sortida perquè no hi ha xemeneia, no es pot perdre. No sé quina és la manera. Jo crec que d'alguna manera hem de fer arribar a qui li toca la sensació de que hi ha molta gent disposada i molta gent a fer moltes coses per Barcelona, que és a dir, per tots nosaltres. I mentrestant, ja que parlem dels dibuixos del que han fet, el que em queda és donar-vos les gràcies. Donar-vos les gràcies perquè anem pels 200 dibuixos penjats. Aquí n'hi ha alguns més, perquè a part d'això hi ha encàrrecs. Aquests, ja parlarem en prosa, aquests 200 dibuixos penjats, a 100 euros el dibuix vol dir 20.000 euros. D'aquests 20.000 euros, jo crec que una mica més de 8.000 han anat als hospitals, que no és una contribució minsa per a un particular, però els altres han anat a la meva butxaca i la veritat és que m'heu arreglat l'any. I us dono les gràcies per l'efecte que ha tingut i us dono les gràcies perquè sé que a molts de vosaltres els 100 euros no us sobraven. D'això ja estic acostumat. Afortunadament, entre els meus clients n'hi ha alguns que no els hi ve de 1.000 euros, però n'hi ha molts que sí que els hi ve de 1.000 euros i continuen comprant coses. En aquest cas, i us ho dic sense dissimular, us dono les gràcies per haver participat en aquesta, no sé com dir-ne, aventura xarxa dels dibuixos. Bona nit.
Ara us donaran les instruccions per sortir en fila índia amb el carnet a la boca. Això ja no és cosa mia, eh? Gràcies per venir, de veritat.